Bon dia. En aquest bloc farem els exercicis del canvi i caiguda de preposicions. Els continguts que veurem són, en primer lloc, una recapitulació de la teoria que vam veure en el bloc anterior i a continuació farem els exercicis amb les solucions comentades. En el bloc anterior vam parlar que les preposicions a, de, amb i en, quan tenen una funció de complement de règim verbal, si van davant d'infinitiu, les dues primeres, a i de, es mantenen, però tanmateix amb i en canvien davant d'infinitiu per a o per de. És el fenomen que es coneix com a canvi de preposicions. I vam veure també que davant la conjunció que més una oració subordinada, totes les preposicions cauen, desapareixen. És el que es coneix com a caiguda de preposicions. Fem ara uns exercicis per practicar que consisteixen en una sèrie de frases que tenen un buit. Aquestes frases s'han d'omplir amb la preposició que corresponga o s'han de deixar en blanc si penseu que no correspon cap preposició. Feu els exercicis i us espero d'aquí un moment amb les solucions. Molt bé, veiem quines són les solucions als exercicis. La primera frase que teníem era «estic esperant que arribi». En aquest cas no li correspondria cap preposició, ja que tenim la conjunció que i una oració subordinada. És el que hem dit que és la caiguda de preposicions. La segona oració només pensa tenir èxit, la preposició que li correspon en aquest cas davant d'infinitiu és a. És cert que en la construcció bàsica el verb regeix la preposició en i és pensar en, però recordeu que ha de canviar a davant d'un infinitiu. La següent frase, tots tenim ganes que ploga, li passa el mateix que a la primera. Davant la conjunció que i l'oració subordinada cau la preposició. Cal anar-hi abans que siga massa tard. Veieu novament que s'ha de produir la caiguda de preposicions. Teníem ací la preposició composta abans de, i la segona part ja vam dir que davant la conjunció i l'oració subordinada ha de caure aquesta segona part. La següent frase no s'adona que ha perdut tota la credibilitat, novament un cas de caiguda de preposició davant la conjunció que i l'oració subordinada. L'acusat s'obstinava a negar-ho tot davant el jutge, la preposició que li correspon és a, és a dir, s'ha de mantenir davant l'infinitiu, l'estructura bàsica, obstinar-se a. El xiquet s'ha fet més espavilat des que ha tornat del viatge, tenim un cas novament de caiguda de preposicions. La preposició composta seria des de i la segona part, la de, ha de caure davant d'aquesta oració subordinada. Finalment, confia que arribaran a temps, novament, caiguda de preposicions davant la conjunció que. Teniu ací una bibliografia i teniu material tant en suport paper com material en línia per si voleu practicar més o ampliar els coneixements. Moltes gràcies.